Sabies que va haver-hi un heroi que va desafiar una dictadura? Va ser torturat, es va revoltar a la presó i va morir amb un fusell entre les mans defensant Catalunya? Jaume Comte i Canyelles no va ser un patriota qualsevol. De ben jove ja tenia una missió: fer arribar llibres editats en català casa per casa en una època on la censura ho volia impedir. Però ell no en tenia prou. Barcelona bullia sota la repressió del Primo de Rivera, però ell va decidir passar a l'acció. Va trobar refugi a l'Ateneu Empordanès, al carrer del Pi, on va conèixer altres joves disposats a defensar Catalunya. Però Comte volia anar més enllà. Va entrar en un grup d'acció amagat dins d'una colla excursionista. La muntanya? Una excusa. La seva veritable missió? Difondre propaganda separatista contra la monarquia i la dictadura. Però el van atrapar. I aquí comença la part més fosca de la seva història. Es va declarar responsable principal de l'acció. El resultat? Brutals pallisses a comissaria i a la presó. Però ni així van doblegar-lo. A la Model de Barcelona es va revoltar contra els carcellers i fins i tot va intentar escapar-se amb el seu company, però van ser descoberts. El règim